Avui tenim el plaer de presentar-vos a Ramon Franquès Artés, que és economista, és professor d'Economia Mundial a la Facultat d'Economia i Empresa de la UB. El seu camp de treball ha estat l'estudi dels recursos renovables i l'economia social. Ha compatibilitzat la docència i la recerca amb l'activisme social. Va ser delegat estudiantil en la transició. En els anys 80 va ser fundador del Consell Interuniversitari de Comissions Obreres. Actualment és activista en moviments socials en defensa de la ciutadania, amb paper destacat en les organitzacions com Plataforma contra el Tractat Transatlàntic de Comerç i Inversions, també del moviment Marea Pensionista. Ha escrit diversos llibres i publicacions en què ha tractat de descriure les causes de les desigualtats actuals. El 2016 va publicar Librarse del euro, després el 18 Hablemos de imperialismo hoy, el 2021 Pensar con Marx hoy. Amb l'equip que treballa han publicat un manual universitari, Economia Mundial, deconstruint el capitalisme. Avui ens parlarà del futur de les pensions després del Pacte de Toledo. Endavant, Ramon, quan vulguis. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per l'amable i extensa presentació. Jo avui voldria tractar d'explicar en quina situació ens trobem amb la qüestió de les pensions, però potser el més adient per entendre aquesta qüestió és saber quina funció cobreixen les pensions i com aquest dret social va aparèixer i es va generalitzar. En realitat, estem parlant d'un mecanisme de compensació social relativament nou, de quasi bé l'inici del segle XX. Però per què apareixen les pensions? Apareixen perquè abans el que succeïa era que la gent gran, quan ja no podia seguir treballant, es convertien en una càrrega familiar i es trobaven en una situació de penúria, de misèria, i que si els fills no podien tenir cura d'ells, acabaven als hospicis, acabaven en institucions que Dickens i altres novel·listes del segle XIX ens han descrit de manera molt colpidora. Era una realitat que forçava que la gent pràcticament tingués que treballar fins a morir, fins que físicament ja no podia més. Aquesta era la necessitat, però per què això no apareix abans? No apareix abans perquè la classe treballadora no té prou mecanismes per defensar-se. Ho intenta, crea les primeres organitzacions sindicals al llarg del segle XIX, però aquesta capacitat de fer-se sentir trigarà a arribar. Però ja quan arribem a finals del segle XIX, ha aparegut la Segona Internacional i ha aparegut, diguem, el que serien els partits socialistes a partir de la fundació de la Segona Internacional, que comencen a tenir força. I molt en particular tenen força a Alemanya. Declarats il·legals com a organització, es fan sentir a través dels seus sindicats, comencen a arrelar el conjunt del país i comencen a tenir cada vegada més força de negociació. I això força que el que és en aquell moment el president del govern alemany, Alemanya era una monarquia, però ja tenia un govern constitucional,
aquest president de govern, que era Bismarck, intenta d'alguna manera primer fer front a aquest moviment obrer a través de la pura repressió, es declara il·legal el Partit Socialista, es persegueixen els sindicats, però arriba un moment en què això ja no és possible. Per fer-nos una idea de la pressió social que existia en aquell moment, cal recordar que a principis del segle XX el Partit Socialista Alemany publicava cada dia més de 300 diaris locals, estava arrelat a tot el país, especialment, òbviament, a les zones industrials, i estaven aconseguint forçar la jornada de 8 hores. És en aquest context que Bismarck crea el mecanisme de les pensions amb la voluntat d'intentar desactivar aquest moviment social, perquè en part aquest moviment obrer responia a unes condicions de terrible precarietat, de la qual el tema de com s'enfrontava la bellesa era un exemple colpidor, era visible, no només per als vells, sinó per tota la societat que veia quin final li esperava a la fi de la seva vida. Bismarck posarà en marxa aquest mecanisme per intentar assentar, pacificar la situació. I com funcionaven les pensions? Les pensions funcionaven com un mecanisme en què l'empresari, quan contractava un treballador, estava obligat a cotitzar a l'Estat una quantitat que permetia finançar el sistema de pensions. Un treballador que hagués cotitzat al llarg de tota la seva vida, d'aquesta manera podia, en el moment que arribava la jubilació, podia, retirar-se amb dignitat i amb seguretat. Bé, aquest mecanisme efectivament va tenir èxit, va contribuir a pacificar, en certa manera, la societat alemanya, però tot i això, encara Europa, després de la Primera Guerra Mundial, tindria un altre fort sotrac que va ser la Revolució Russa. Una de les primeres coses que es faran a Rússia serà instituir també un sistema de protecció de la vellesa. I a partir d'aquest moment, aquest mecanisme, d'una manera o altra, comença a extendre's per tota Europa. I ja aquest mecanisme s'extén definitivament després de la Segona Guerra Mundial, en què, donada la correlació de forces que s'havia creat, recordem que a la final de la Segona Guerra Mundial aquella revolució russa constrenyida, limitada, acaba convertint-se en un estat poderós que derrota Hitler i que acaba ocupant la meitat d'Europa. En aquella situació era evident que calia pacificar la societat i calia desenvolupar un sistema de garanties socials que foragitessin el risc d'una revolta. I aquell model alemany s'acabarà generalitzant arreu dels països desenvolupats i desenvolupant amb molt èxit. De fet, en la mesura que aquests països occidentals, França, Anglaterra, Bèlgica, són països que tenen un desenvolupament econòmic més alt, fins i tot que la Unió Soviètica, el que acaba passant és que desenvolupen un estat del benestar que les condicions, tot i no ser estats socialistes, són millors per als treballadors que les que podia donar, que podia generar a la mateixa Unió Soviètica, que era un país més endarrerit, amb problemes d'eficiència econòmica, etc. És en aquest sentit que aquesta situació es generalitza i fins i tot en l'estat espanyol, en plena dictadura militar, en 1963, l'Estat no té altre remei que posar en marxa un organisme similar i crear la Seguretat Social que fusiona diverses entitats que protegien els col·lectius de treballadors, més bel·ligerants, en particular a la mineria i algun altre sector industrial, en el cas de Catalunya, a través de les mútues. Això es reconverteix en un sistema que garanteix la jubilació a tota la ciutadania de l'Estat.
aquest mecanisme serà exitós, acaba amb la pobresa, amb la gent gran, dona una garantia de vida digna a la ciutadania i serà un sistema perfectament sostenible. A pesar de que a partir dels anys 50 l'esperança de vida s'allarga moltíssim per al descobriment dels antibiòtics, i per tant l'esperança de vida dels anys 50, 60, 70 s'allarga de manera molt significativa, a pesar d'això els sistemes de pensions són sòlids, funcionen i donen garanties socials. Bé, això començarà a alterar-se en els anys 90. En els anys 90 tenim un primer aconteixement i és que col·lapsa la Unió Soviètica i un dels factors que havia portat a crear l'estat del benestar comença a dissoldre's en l'horitzó. Ja no hi ha un temor a que si maltractem els de baix, aquí pot acabar la cosa malament. Els de baix sembla ser que són incapaços de crear una alternativa. Només hi ha una societat possible, que és la societat capitalista, i hem d'acabar amb aquestes concessions que el que fan és que la gent sigui menys productiva, en fi, i per tant es comença a plantejar que no només les pensions, sinó molts dels serveis que havia generat a l'Estat, tanmateix es poden convertir en negocis. Es pot convertir en negoci l'educació, la sanitat, els serveis públics essencials com la telefonia, l'electricitat i, com no, el tema de les pensions. Tot i això, a pesar que és a partir dels anys 90 que el Fons Monetari Internacional, el Banc Mundial, comencen a dir que això, en fi, és algo del passat i que s'ha d'acabar i que s'ha de privatitzar, tot i això, particularment en Europa, s'és molt cautelós i, de fet, aquesta qüestió no, a la major part d'Europa, continuarà funcionant a pesar de que a partir dels anys 90 comencen a haver-hi atacs en aquests sistemes públics de pensions. A partir d'aquest moment, però, aquest atac primer és un atac intel·lectual i després és un atac pràctic, en què intenta fer veure a la gent que les pensions no són sostenibles, que aquest és un model esgotat, que ja no serà possible mantenir-lo i proposen diverses reformes. Aquestes reformes es fonamenten en un discurs, diguem, en una preparació artillera que ve a dir que ja no és possible mantenir això que es va mantenir durant el segle XX perquè ara vivim més anys i que, per tant, els joves es desenganyin que mai tindran dret a pensions perquè, malauradament, la medicina ha avançat tant que ens dona una esperança de vida superior. Aquest atac començarà a l'estat espanyol a finals dels anys 90 i adoptarà com a tàctica també una vella tàctica que practica el neoliberalisme, que és degradar la democràcia. El neoliberalisme, que s'expandeix a partir dels anys 90, se sent molt incòmode amb la democràcia i proposa una alternativa que segurament haureu sentit parlar. No diu que els països tinguin que ser no democràtics, però diu que a vegades la gent s'equivoca, que hi ha problemes tècnics massa complexos perquè els comuns dels mortals els puguem entendre i que cal substituir la democràcia per la governança. I que, per tant, determinats problemes tenen que gestionar-se a través de comitès tècnics d'especialistes que ens han de dir què hem de fer. I en particular, amb el tema de les pensions, proposen crear en l'estat espanyol un Consell de Savis que li digui al Parlament què és el que pot aprovar i què és el que no pot aprovar. Aquesta comissió especial serà el Pacte de Toledo. Bé, en el Pacte de Toledo podrien haver participat efectivament científics, economistes, gent de la universitat, del CSIC, però té ja una primera particularitat. No es composa d'aquest perfil de gent. Els suposats especialistes és gent que ve de la banca privada. És a dir, el seu coneixement sobre aquest problema ve del seu vincle al sector financer. S'autoproclamen experts en el tema i comencen a dir-los als polítics què és el que tenen que fer. També val dir que els polítics
en lloc de rebutjar aquesta qüestió, se senten més aviat còmodes, perquè d'aquesta manera no són responsables d'allò que vagin a fer, sinó que, clar, tenen que retallar les pensions o tenen que canviar la legislació perquè algú que en sap molt els ha dit que es té que fer i que, per tant, no hi ha altre remei que fer això. Torno a dir que l'argument preferit, l'argument fonamental que utilitzaran serà que com vivim més anys ja no podem mantenir les pensions. Bé, aquest és un argument absolutament fals. És un argument que no té res de científic. Per què és fals? És fals per diverses raons. La primera i més important, i que és evident, com és possible que allargant la vida dels 45 anys a quasi bé als 70 amb la penicil·lina no tinguessin problemes i ara que la vida, l'esperança de vida des dels anys 90 a l'actualitat ha augmentat a penes un 3%, ara això resulta que destrueix el sistema de pensions. La primera cosa és, fent una anàlisi empíric, ja es veu que això no és així. Per què no és així? Perquè estem en un sistema econòmic que té creixement i que augmenta enormement la productivitat. Perquè us feu una idea, mentre en els últims, des de l'any 90, quasi bé ara ja seran 30 anys, l'esperança de vida ha augmentat a Espanya en un 4,6%, el qual és una bona notícia, no tindria que ser un problema, però malauradament ja no estem a partir dels anys 90 com en els anys 50 o 60, que l'esperança de vida s'allargava molt més, perquè ara les malalties ja no es curen amb antibiòtics. La gent morim de càncer, d'Alzheimer, d'malalties degeneratives a les quals, almenys per al moment, no tenim uns instruments tan poderosos com van ser els antibiòtics per a les malalties infeccioses. Però bé, augmenten un 4,6%, però aquests suposats experts obliden que des de l'any 90 a l'actualitat el Producte Interior Brut espanyol ha augmentat un 300%. I això que no ha estat precisament un període d'un gran creixement. És a dir, aquests experts s'oblidaven que en el transcurs del temps no augmenta només l'esperança de vida, sinó que augmenta la productivitat. I, per tant, podem ser 3 vegades més rics, tenir pensions 3 vegades millors que les que teníem en els anys 90, descomptant aquest 4,6% de creixement de l'esperança de vida. Bé, primer oblit. Sembla que sigui una cosa gruixuda. Qualsevol d'aquests experts, si hagués passat per un tribunal de tesi doctoral, hagués suspès a qualsevol universitat d'econòmiques. Però no hi passaven. Tenien una altra porta, que era la porta dels mitjans de comunicació d'autoproclamar-se ells com els únics experts. A més, no és aquesta l'única falsedat. Cometen un altre error tècnic en economia absolutament imperdonable. I és confondre la població amb la població activa. Per què? Perquè és veritat que la població espanyola té un canvi demogràfic degut a l'allargament de l'esperança de vida. Però hi ha un altre canvi, i és que la dona s'ha incorporat al treball. És a dir, amb una població que no creix tant i que viu més temps, en canvi, tenim més treballadors i treballadores, perquè la part que treballa, la població activa, que és la que compta en economia, és molt més gran. Per tant, el que estaven fent era enganyar a la gent. No hi havia menys treballadors. De fet, l'afiliació a la Seguretat Social mai s'ha paralitzat fins que ha arribat la crisi del coronavirus, en què estem ara en una situació especial. En tot aquest període, malgrat la crisi, cada any han hagut més treballadors, malgrat l'atur, malgrat la precarietat, cada any hi ha hagut més gent afiliada a la Seguretat Social i, per tant, més ingressos a la Seguretat Social. Aquests comitès d'experts, aquest pacte de Toledo, el que ha fet és seguir la màxima de Goebbels,
que una mentida repetida 1000 vegades al final es converteix en una veritat. En contra de qualsevol anàlisi científic, en contra de qualsevol debat públic de veritat, a través dels seus mitjans de comunicació que depenen dels bancs, a través de la submissió de les institucions, perquè ofereixen en aquells polítics que, diguem, no són massa agressius en contra d'aquestes propostes, les portes giratòries i que acabin, si algun dia deixen d'ocupar càrrecs institucionals, acabin en un bon lloc en el sector privat, han aconseguit que durant molt temps s'hagi silenciat la contestació en aquest tipus de discurs. I un altre factor que tampoc van tenir en compte és l'emigració. Els emigrants també estan ajudant a fer una seguretat social més sanejada. Bé, un podria pensar, home, si després de fer aquesta predicció en els anys 90 us equivoqueu tant que la seguretat social que veu predir que s'enfonsaria en el 2000 i després que s'enfonsaria en el 2010 i la seguretat social se n'ha sortit, en fi, hauríeu de dimitir, no? Fer una autocrítica. No, res d'això. No només no dimiteixen, sinó que, vaja, fins a la mort física, trobem les mateixes persones que van repetint el mateix discurs passi el que passi. I l'altre element interessant de subratllar és aquest pacte de Toledo diu, aterroritza la gent dient que no tindrem pensions perquè vivim més anys. Però les mesures que emprèn no són gens coherents amb això. Perquè què és el que faran? El que faran serà, en primer lloc, baixar les cotitzacions a les empreses. Si el problema fos que no hi ha prou treballadors per mantindre els pensionistes, una solució seria augmentar les cotitzacions empresarials i equilibrar. No, en lloc d'això el que van recomanar va ser baixar-les, i les van baixar un 22%. Un altre element que mostra l'absoluta hipocresia. Van introduir altres mesures en el curs d'aquestes reformes que van fer. Mesures com allargar el temps de vida activa i forçar que la gent tingui que treballar fins als 67 anys. Això en un moment en què tenim un enorme atur juvenil. Quin sentit té? Quin sentit té fer estar la gent més temps en el mercat de treball quan hi ha mà d'obra disponible suficient? L'únic sentit que té, o té diversos sentits. Primer sentit, quanta més gent en el mercat de treball aturada, més fàcil serà negociar salaris a la baixa. A la patronal li va molt bé que hi hagi més gent en el mercat de treball, perquè pot mantenir salaris baixos. Si tu no acceptes aquest treball, no et preocupis que trobaré 10 persones més que el voldran fer. Segona qüestió, en molts casos no esperen que la gent treballi fins als 67 anys. Hi ha algunes feines en què pots treballar fins als 67 anys, però algú s'imagina treballant a la construcció als 67 anys carregant totxanes 7 pisos? No. El que passa, i només cal veure les estadístiques, és que les empreses, quan la gent arriba als 60, 62, 63 anys, acomiaden a la gent i la fumen al carrer. I aquesta gent, aquests adults, aquesta gent gran, difícilment torna a trobar feina. No perquè no vulguin, sinó perquè se'ls considera poc productius. Bé, per aquesta gent és molt diferent que la jubilació sigui el 65 que el 67. Perquè per cada quatrimestre que tu no treballis, et descomptaran un 2,5% de la teva pensió futura. I, per tant, amb aquest mecanisme d'allargar la jubilació als 67 anys, en realitat el que buscaven era que molta gent es quedés amb unes pensions de misèria. Perquè 2,5% significa quasi bé més d'un 9% menys per cada any que no hagis treballat. I, per tant, si t'allarguen 2 anys, et trobaràs
que sí, et jubilaràs, però amb un 30 o un 40% menys del que t'hagués tocat si la jubilació s'hagués fet abans. Per tant, nova incoherència del que han aplicat. Bé, també pot semblar estrany de per què no va haver-hi contestació en aquesta qüestió. Tindríem que entrar aquí en els mecanismes d'aquests moderns mecanismes de governança que s'han posat en marxa, que tenen a veure com pressionem els polítics mitjançant la corrupció, és l'extrem més brutal, aquests dies en veiem exemples en els jutjats, però també d'altres formes, perquè no és només donant diners. Es coaccionen els polítics perquè si tu no vols que et maltractem en els mitjans de comunicació, més val que facis cas en aquest banc quan et truca i et demana una cosa, o en aquesta empresa. Passa quan veiem que es permet que una persona que ha tingut un paper rellevant en la vida política, en la decisió, acabi després treballant per l'empresa privada. Algú que ha gestionat la indústria elèctrica acaba en el Consell d'Administracions, de les elèctriques, i no només gestors, directors generals i ministres, fins presidents de govern, que tenen una jubilació molt digna i que, per tant, no necessitarien aquests salaris extres, veiem com acaben en aquests consells d'administració. Aquesta ha sigut una de les coses que podem explicar-nos de per què s'hi ha posat oli en aquest mecanisme que al final és un mecanisme de corrupció social. Però, després de la segona reforma de les pensions, va començar a aparèixer un moviment de pensionistes. La Marea Pensionista Catalunya primer i després el que ha estat la coordinadora estatal en defensa del sistema de pensions que van començar a contestar aquesta qüestió. Han passat, mentrestant, coses molt brutals. Aquestes reformes porten a que en el 2013 el senyor Rajoy digui com no hi ha diners, a partir d'ara les pensions no es revaloritzaran o revaloritzaran només un 0,25. Era trencar un acord social que venia dels anys 80 en què una persona, quan es jubila, té dret a seguir cobrant el mateix fins al moment que mori. I, per tant, si hi ha inflació, si pugen els preus, se li ha de pujar la pensió. Si una persona, quan es jubila, pot comprar 100 barres de pa al mes, als 67 anys, als 83, que és el que marca ara l'esperança de vida estadística, té de poder seguir comprant 100 barres de pa. Si no, vol dir que aquesta persona, quan arribi als 83 anys, tindrà un 30% menys de capacitat de compra. I clar, us podeu fer la pregunta, quan necessitem més recursos? En el moment que ens jubilem o quan necessitem medicaments al final de la nostra vida que ens cuidin, etc. És obvi que és una crueltat brutal sotmetre a la desvalorització sistemàtica de les pensions. Això és el que va fer el senyor Rajoy. I aquest va ser un dels elements que va desencadenar el moviment pensionista. Moviment pensionista que va arribar a generar una sèrie de mobilitzacions tan fortes que va ser una de les causes determinants de que caigués aquell govern i s'obrís una nova etapa. Les mobilitzacions, el bloqueig, i que al final, quan ja Rajoy es veu desbordat, tingui que reconèixer altra vegada la revalorització. Bé, hem estat 3 anys sense revalorització, hem aconseguit que es revaloritzin, ho hem aconseguit al carrer amb la mobilització social, però hi ha altres problemes. Què es va fer també? Es va posar un mecanisme que això afecta els treballadors actuals, que era el factor de sostenibilitat. Això de la sostenibilitat és un nom molt maco, que ens agrada molt, però que el Pacte de Toledo va utilitzar de manera perversa. I dient, no, com ara vivim més anys, en els treballadors que jubilen a partir de l'any 18, els hi haurem d'aplicar un mecanisme que faci sostenible el sistema rebaixant-li les pensions. Si vostè té dret a 1.500 euros al mes, segons el que vostè ha cotitzat a la Seguretat Social, ara li descomptarem un 5, un 6, un 7%
des de la primera pensió fins que es mori, perquè sigui sostenible li hem de baixar la pensió. Aquest factor de sostenibilitat també va ser una de les coses que va provocar mobilització i vam aconseguir que en l'any 18 no s'apliqués. Quina és la situació ara per ara d'això? Està aprovat, existeix, però durant 3 anys hem aconseguit que no s'apliqui. Nosaltres no volem la suspensió, nosaltres volem la derogació d'aquest mecanisme. I ens sembla molt trist, molt lamentable, que aquesta qüestió, igual que el tema de la jubilació, de l'allargament de la jubilació, fins ara no hagi sigut un objecte d'atenció per part dels sindicats, dels grans sindicats, perquè aquest és un problema que entenem afecta els treballadors i els afecta greument. D'altra banda, una altra de les coses que ha passat en aquest temps és que quan van posar en marxa aquestes reformes van introduir un altre mecanisme, que era, com aquests savis estaven convençuts en l'any 2000 que la Seguretat Social quebraria, van dir, no, miri, a partir d'ara separarem dels pressupostos de l'Estat el tema de les pensions. Fins a aquell moment, les pensions s'anaven a la caixa de tot l'Estat. Era com els altres impostos, com l'IVA, com tot el que ingressa a l'Estat, i d'aquest calaix de sastre es treia tot per pagar hospitals, carreteres, pensions, etc. Bé, van dir, no, separem-ho. Amb quina intenció? Quina intenció teníem? La intenció que tenien era que ràpidament es mostrés que això era insolvent i, per tant, això fos un argument per baixar les pensions. Però, com us dic, eren gent, en fi, molt poc científica, perquè el que es van trobar és que van posar en marxa aquest mecanisme i, lluny de col·lapsar, per les raons que us he explicat abans, la Seguretat Social va començar a tenir superàvit. És a dir, cobraven les cotitzacions, es pagaven les pensions i quedaven diners. Bé, a poc aquests diners van arribar a representar fins a ser 70.000 milions d'euros. És a dir, el que demostrava que el sistema estava molt sanejat. Ara bé, a partir del 2013, el que van fer és baixar més les cotitzacions i, per tant, al final, provocar la fallida. En aquest moment, diguem, aquesta guardiola de les pensions ha desaparegut. Ara, avui, diguem, quan paguem les pensions, i també, perquè ho entengueu, les pensions dels nostres avis les paguen els treballadors d'ara. Amb el que paguem a cotitzacions als treballadors, el mes de febrer es paguen les pensions del mes de març. Els diners no s'han guardat enlloc, És aquest cicle. Per tant, si baixem les cotitzacions, no podrem pagar. Quina és la situació actual? En termes generals, doncs de les 14 pagues que reben els pensionistes, de l'ordre d'una i mitja a l'any ja no es poden pagar, perquè els ingressos són inferiors a les despeses. Però no es poden pagar, primer, perquè estem davant d'un col·lapse econòmic des del 2008 enorme, que ha degradat el salari, les condicions de treball, ha augmentat la precarietat, i segona, perquè han baixat les cotitzacions. Amb les cotitzacions que teníem abans, ni tan sols amb aquest escenari haguessin tingut problema per pagar les pensions. Però amb aquest mecanisme es va fer una altra trampa, que és la següent. Quan en l'any 2000 diuen, bueno, anem a separar-ho, s'ho agafen i diuen, bueno, a l'1 de gener de l'any 2000, guardiola de les pensions, 0. I aquí hi ha una altra trampa, perquè no era 0. Què havia passat? En l'any 1963, quan la dictadura posa en marxa per la pressió social un sistema de pensions homologable a la resta d'Europa o que s'intentava acostar amb això, què va passar? Que es van donar compte que era un sistema extraordinari d'ingressos. Per què? Perquè en 1964 no havia ningú que tingués 30 anys de cotització. Òbviament. I, per tant, tot el que cobrava la Seguretat Social anava a caixa de l'Estat. De fet, part de l'Estat franquista es va aguantar financerament per el cobro de la Seguretat Social. Servia per fer hospitals, carreteres, per pagar-ho tot.
perquè era un estat que no te posava impostos sobre els rics, te posava impostos sobre els consums, però vaja, impostos sobre rentes i tal, això no. I com es financiava l'estat? Doncs va acabar sent la Seguretat Social una gran font de finançament. Alguns economistes hem estudiat què passaria si comptéssim tot el que va ingressar l'Estat i descomptéssim tot el que va pagar. I, evidentment, comptéssim amb la taxa de deute públic el valor que tindria aquest estalvi. En aquests moments hi ha diverses estimacions que van no dels 70.000, dels 700.000 als 1.000 milions d'euros que el sistema té en deute amb la Seguretat Social. És a dir, és un sistema altament sanejat i sembla mentida que tots aquells que estaven al Parlament, tots aquells que van participar en les negociacions del Pacte de Toledo en l'any 2000, no consideressin el petit detall que si se separaven les fonts de finançament entre Estat i Seguretat Social, el comptador no es podia posar a zero. Es tenia que posar en l'haver de la Seguretat Social tota la deuta acumulada des de l'any 63. Per tant, també una altra trampa que s'ha fet amb aquesta qüestió. Bé, en el 2018 la mobilització dels pensionistes força a que tinguin que revaloritzar altra vegada les pensions, que no apliquen el factor de sostenibilitat, contribueix a que hi hagi una crisi de govern i, a més, el que es troben és que els partits polítics que estan en el Parlament no accepten les recomanacions del Pacte de Toledo en l'any 2018. La cosa també té delicte, perquè com comença? Nosaltres vam començar a pressionar, diguem, els partits més antiliberals, no? I en el moment que alguns d'aquests partits, Esquerra Republicana, Izquierda Unida, van començar a dir que no anaven a signar aquesta vegada el Pacte de Toledo, es va produir una reacció en cadena que va col·locar en una situació molt difícil al PSOE i després, fins i tot, a altres partits com a Ciutadans i el mateix Partit Popular. Aquí no havia ningú que s'atrevís a fer una altra retallada si alguns parlamentaris es baixaven del carro. Bé, torno a dir, les mobilitzacions que es van produir van permetre, diguem, aquesta nova situació en què s'acabaven, es paralitzaven les retallades, però no es revertien. Es va formar un nou govern i en el programa del nou govern estava clarament el mantindre la revalorització de les pensions i protegir la seguretat social. Però ens hem trobat amb l'epidèmia, ens hem trobat amb dificultats per poder-nos mobilitzar, tot i que en molts llocs d'Espanya, aquí a Catalunya, portem 3 anys sortint a més de 8 ciutats de Catalunya cada dilluns per reivindicar la sostenibilitat de les pensions. Bé, aquesta pressió es veu que no ha estat suficient per evitar que el novembre passat s'arribés altra vegada a un acord. Un acord que diu que s'han de revaloritzar les pensions, però que, en fi, es crearà un altre indicador, es buscaran altres indicadors que no siguin a l'índex del cost de la vida. Evidentment, ja sabem que això vol dir, de nou, fer trampes. Es diu que intentaran, una de les coses que reivindiquen els pensionistes és acabar amb la brutal diferència de gènere que hi ha. En aquests moments tenim una situació en què les pensions d'homes i dones hi ha de mitjana una diferència de més de 400 euros al mes. De què deriva això? Tot i que la llei formalment és igual per a homes i dones. Però quin és el problema? El problema és que es castiga molt els anys que no s'ha cotitzat. I les dones, normalment en aquest país, han sigut les que han tingut que sacrificar la seva carrera professional per cuidar els fills, per cuidar els pares,
I mentre en altres països com a França aquesta diferència es compensa d'alguna manera, diguem, en funció dels anys que s'han dedicat als fills o que el cuidado de la família es compensa amb anys de cotització, aquí a Espanya això no s'ha fet. Ara, fa un mes i mig, el ministre de la Seguretat Social, també pressionat per al nostre moviment, s'ha vist obligat a treure un decret llei que, diguem, compensa la maternitat amb 27 euros. Bé, això és menys del 10% de la diferència de gènere que altres països com França, d'alguna manera, es compensa molt més. Aquest nou pacte, firmat al novembre, no resol aquesta qüestió, no aboleix el factor de sostenibilitat, per tant, ens podem trobar que un nou govern, o aquest mateix govern, decideixi que ho torna a activar, és una bomba de rellotgeria que tenim, però el més greu, posa en marxa un mecanisme nou que no existia prèviament en la recomanació número 16. Aquest mecanisme és que obre la porta a les pensions privades de la següent manera. Permet que si els sindicats ho accepten en convenis col·lectius, una part del que rep la cotització, la Seguretat Social, ara vagi a fons privats de pensió, és a dir, amb el Banc de Santander, la Caixa, etc. Per què es fa això? És difícil de poder argumentar que per donar seguretat a les nostres pensions, perquè tenim l'exemple del que ha passat als Estats Units, a Xile, a Holanda, amb les pensions privades. De fet, als Estats Units, l'altre dia estava mirant dades, als Estats Units hi ha 4.000 treballadors que porten containers d'una banda a l'altra del país, conductors de camió, que tenen més de 80 anys. Amb el que representa això de perill per la seguretat pública. Per què aquesta gent segueixen treballant? Segueixen treballant perquè el 2008 Lehman Brothers se'n va endur a l'aigua gran part de les pensions privades que havia als Estats Units, que era el sistema predominant als Estats Units. I molta gent que havia cotitzat tota la vida s'ha trobat que quan arriba la vellesa, obre la caixa i no hi ha res, s'ho han polit. I per tant té de seguir treballant de manera molt similar al que passava al segle XIX. Els bancs privats no donen cap mena de garantia sobre les pensions futures. Ara bé, per què es fa això? Es fa això perquè en aquests moments els bancs privats europeus, des del Deutsche Bank al Banc de Santander, tenen gravíssims problemes de solvència econòmica. Curiosament, en el cas de la Comissió Europea, van fer aprovar el PEPP, que és un programa de pensions privades per a Europa, amb l'argument que calia donar solvència als bancs europeus. Fixeu-vos, Europa no té una política comú de pensions. Probablement seria bo que tingués una política comú de salaris mínims, de garanties contra l'atur, de sanitat, d'accés a l'educació. No. Tot això són competències dels estats. I, per tant, aquí tenim un mecanisme en què els estats competeixen entre si a la baixa per, diguem, donar menys drets i atraure el capital estranger. Per això no hi ha una política comú europea, una política social. Què és el que té en comú Europa? La política financera, la moneda única. I observem, amb l'argument que cal donar solvència als bancs privats europeus, es recomana, s'emet una directiva, el PEPP aquest, l'any passat, que es privatitzin els sistemes de pensions. No per garantir la solvència de les pensions, perquè Europa no té competència sobre pensions, sinó per garantir la solvència dels bancs, el qual diu bastant de quin és l'ordre de prioritats d'aquesta Europa. I, per tant, en el compliment d'aquesta directiva, alguns ministres del govern, de manera molt bel·ligerant, en particular Nadia Calviño, la ministra d'Economia,
que s'ha compromès en un memoràndum a privatitzar les pensions espanyoles i el responsable de la Seguretat Social que s'ha separat de treball, que és el senyor Escrivà, afavoreixen aquesta via. Aquesta és una via terrible. Terrible per diverses raons. En primer lloc, perquè això sí que pot posar en qüestió el sistema de pensions. I no només el de les pensions futures, sinó les pensions actuals. Per què? Què passaria si demà aquests convenis decidissin que un 15% del que ara cobra la Seguretat Social va a la Caixa o al Banc de Santander? Passaria que la Seguretat Social ingressaria un 15% menys. I si ara ja no pot pagar les pensions amb això, si el mes de febrer ingressa un 15% menys, vol dir que el mes de març pot pagar un 15% menys de pensions. I, per tant, aquest és un argument per provocar una nova retallada de les pensions. Però, per suposat, en el Pacte de Toledo la recomanació número 16 no diu si aquesta part ha de ser el 5, el 15 o el 50% o el 90%. Però som conscients que una vegada s'obri la porta, canviant la llei de la Seguretat Social, a que les cotitzacions que garantia l'Estat puguin passar a la banca privada, aquesta esquerda no la tancarà ningú. I, per tant, pot ser que comenci amb un 5%, però un nou govern pot fer ampliar-ho al 15, al 20 o al 50% tranquil·lament, perquè, suposadament, allò que va acceptar un govern de progrés, com ara es pot contestar. I han canviat la llei de la Seguretat Social, i han canviat les regles de joc i, per tant, ens podem trobar amb una situació de fallida global de la Seguretat Social. Bé, aquest és el repte que ens trobem en aquest moment. I el repte més greu, tot i que hi ha el problema de la bretxa de gènere, que hi ha el problema de que no hem garantit que la recuperació de l'IPC sigui permanent o que no hem garantit el tema d'acabar amb el factor de sostenibilitat, el problema més greu en aquest moment és que no s'obri la porta a les pensions privades a costa de la Seguretat Social. Per suposat, si algú pot permetre's una pensió privada, que la pagui, però que no toquin els fons propis i comuns de la Seguretat Social, que han de ser responsabilitat de l'Estat. Perquè, a més, ens trobem en algunes paradoxes. Per exemple, en el cas de Xile. En el cas de Xile es va forçar la privatització en l'any 74 per una acció de la dictadura militar. Pinochet, molt influït per l'escola de Chicago, aquells que van articular teòricament el neoliberalisme, va ordenar dissoldre el sistema públic de pensions i privatitzar-lo. Això de les pensions era massa socialista, massa progressista per aquell militar. I es van posar en marxa un sistema, les ATPs, que era un sistema privat. Tu cotitzaves, els diners no te'ls van posar en el salari, no els hi van posar en el salari els treballadors xilens, no. Van passar d'anar a l'Estat a anar als bancs privats. Què ha acabat passant? Que en aquest moment els treballadors xilens pràcticament no tenen... S'han volatilitzat aquest estalvi. Han desaparegut, els bancs s'han arruïnat, han fet males inversions, i davant de la situació de misèria, i cal dir que aquest tema de les pensions ha estat determinant per provocar la caiguda del govern de Xile, forçar una nova Constitució, això, l'altre element d'alteració social van ser els joves estudiants, però el tema de les pensions va jugar, el tema de la ruïna de les ATPs va jugar un paper molt important, i ara ens trobem que el govern de Xile, el govern democràtic actual, davant d'aquest desastre, té de pagar dels pressupostos generals una pensió de misèria de 300 euros, però per evitar que la gent es mori de gana al carrer. És a dir, al final, la fallida del sector privat la té de pagar a l'Estat. Igualment. Bé, creiem que hi ha arguments suficients per no entrar en aquest experiment. La custòdia d'aquests diners l'ha de tenir l'Estat. De fet, inclús a l'estat anterior, l'estat de la dictadura, els diners,
per suposat que va haver-hi corrupció, però gran part d'aquells diners que va cobrar la Seguretat Social van servir per fer carreteres, per fer hospitals, per fer escoles i per permetre el desenvolupament del país. Si Espanya va progressar en els anys 60, va ser perquè l'Estat, encara que molt més dèbilment que en altres llocs, va permetre fer una sèrie d'inversions en infraestructures, en carreteres, en ferrocarrils, en hospitals, que van permetre un procés d'industrialització. Des d'aquest punt de vista, a l'Estat és algú a qui se li poden demanar responsabilitats. Com li demanarem dintre de 40 anys responsabilitats a un banc que ja no existeixi? I per què? I l'últim tema, perdoneu que potser m'allargo massa. Per què les pensions privades sempre acaben arruïnades? Per una explicació molt fàcil. Si nosaltres anem a un banc, si tenim diners, cobrem una herència, tenim 50.000 euros, i anem a un banc i volem fer una inversió, tenim capacitat de negociar. Diem, escolti, mira, jo vaig a posar això a plaç fixe, en deute públic, en inversió, etc. Quin tant per cent en donen? El banc sap que si no dona una oferta atractiva, traurem aquests diners. I, per tant, té de tenir una certa cura amb aquestes inversions. Però les pensions és diferent. El treballador que cotitza no pot treure ni un duro d'aquesta pensió fins al dia que jubili. I què fan els bancs? Que han fet als Estats Units, a Xile, etc. Tots els actius, les accions, les obligacions, etc., més insegurs els passen als fons de pensions. Si el banc té les accions d'una empresa que farà fallida al seu nom, que siguin propietat de la família Botín, i té la capacitat de gestionar un fons de pensions, què farà amb aquestes accions? Les passarà al fons de pensions, perquè el pensionista no té poder de gestió, no té poder de capacitat de dir no, si fas aquesta destralada, trec els diners. No els pot treure. De fet, i ja acabo amb això, avui mateix a Espanya, al País Basc, on es van posar en marxa un sistema privat de pensions, que no és el que proposa Escrivà, perquè era un sistema en què els augments salarials anaven al fons privat de pensions, però no es treia ni un duro de la Seguretat Social. Doncs bé, aquest sistema està fent fallida i els treballadors jubilats d'un d'aquests fons de pensions, d'Agueroa, han demanat que se'ls hi tornin els diners. Resposta, ni un duro. Vostès poden treure, si tenen aquí en aquest fons de pensió 30 o 40.000 euros, poden treure 100, 125 euros al mes, no més, perquè aquests diners els gestiona el banc i aquí la lletra petita diu que vostè no els podrà treure més que com una pensió compensatòria. I aquesta gent es troba que no poden pagar les hipoteques, que volen ajudar els fills, que necessiten aquests diners per una intervenció sanitària i que no poden accedir amb ells. Aquesta és el funcionament, però això no és una cosa que passi al País Basc o a l'estat espanyol de manera estranya. Passa arreu del món. Els fons de pensions en mans de la banca privada, en mans dels fons voltors, són una manera segura de perdre els nostres diners. I, evidentment, aquesta qüestió no la podem tolerar. Des dels moviments socials estem exigint a sindicats, a forces polítiques, que no acceptin aquesta recomanació, que no toquin la llei de la Seguretat Social, que garantitzin que les pensions és un sistema que està gestionat i supervisat per la ciutadania, perquè el seu responsable és l'Estat i sobre l'Estat tenim el dret i el deure d'exercir el control i l'exigència, cosa que, evidentment, sobre un fons voltor que arribi dels Estats Units i demà torni a marxar, no tindrem cap capacitat de control. Els sistemes de pensions són sòlids, els sistemes de pensions són accessibles perfectament pels nostres joves. Els joves en aquest moment se'ls està contaminant amb la idea que no tindran pensions. Però per què?
Permeteu-me que us posi l'exemple. Estem veient a la universitat que cada vegada més als nostres joves se'ls fa treballar en pràctiques sense generar cotització social. I això no és un tema menor, perquè si un jove treballa 2 o 3 anys en pràctiques i no cotitza a la Seguretat Social, quan se li demanin 35 anys de cotització, quan es jubili, resultarà que no hi arribarà i cobrarà una pensió molt menor. Aquests joves que estan fent treballs com a becaris quan en realitat estan fent treball, la precarietat laboral, els falsos autònoms, són mecanismes amb els quals tenim que acabar. I que creiem que el deure dels sindicats seria limitar-los al màxim. I el deure de l'Estat seria posar inspeccions de treball, acabar amb els forats que permet la reforma laboral i garantir que hi hagi un treball digne. Perquè en treball digne es pot sanejar el nostre sistema de pensions i, a més, es pot garantir a aquells treballadors i treballadores que eren en l'actualitat, que podran tenir unes pensions dignes en el futur. Això és el que ara plantegen els moviments socials en un moment molt difícil, perquè és difícil fer-se escoltar mentre estem confinats a casa, mentre se'ns prohibeix fer manifestacions. L'únic que podem fer són concentracions respectant els 2 metres de distància, mentre les tertúlies que tenen els mitjans de comunicació exclouen sistemàticament la veu d'aquests moviments socials, la veu d'investigadors com Vicenç Navarro, com Míriam Etxezarreta, com tants i tants economistes, que estem denunciant les falsetats que corren entre els tertulians i entre, diguem, els mass media, però malgrat tota aquesta pressió, estem sent capaços, per cert, no només a Espanya, sinó a França, a Alemanya, de generar un fort moviment social que reivindica que l'estat del benestar que vam conquerir, per cert, amb molt esforç, amb moltes dificultats, en guerres pel mig, en el segle XX, no ens sigui arrabassat en el segle XXI. El que hem avançat com a societat no ens ho deixem perdre per la nostra indiferència, per la nostra abúlia o per el nostre, diguem, amor que la nostra veu no pugui ser escoltada. La ciutadania, els pensionistes en aquest país són 9 milions de persones, la ciutadania, els joves i els treballadors són quasi bé 20 milions de persones. Clarament, si tenim una bona informació del que està passant, podem canviar aquesta situació, com li han parat la reforma a Macron a França, com en aquest moment els moviments de pensionistes estan fent front a les reformes que Merkel vol introduir i com aquí a Espanya COESPE està d'alguna manera amb moltes dificultats, però d'alguna manera també aturant els peus a una contrarreforma que va començar-se a produir en els anys 2000, en l'any 2000-2001, que va tirar endavant sense fissures, sense masses problemes, fins al 2013, però que des de llavors està sent contestada de manera creixent. I també una altra qüestió molt important, amb aquesta apel·lació a la racionalitat hem aconseguit almenys també una altra cosa molt important que Rajoy va intentar ara fa 5 o 6 anys. Hem evitat que es donés un trencament social de joves contra gent gran. De que els joves s'han cregut, potser que no tindran dret a pensió, però no han acceptat la idea de que el seu benestar l'estaven robant els vells amb unes pensions que mentre ells tenien treball precari, els avis podien viure com a reis mirant com es feien les obres. Aquest discurs de la confrontació en el si de la ciutadania no ha prosperat i en part això també ha sigut per aquesta mobilització, que mobilització vol dir no només estar a les places, no només cridar, sinó també argumentar, raonar, treure els temes que els mitjans de comunicació
que estan molt vinculats a aquests bancs que veuen un gran negoci amb les pensions, aquests mitjans de comunicació oculten. Hi ha una altra forma de comunicació, entre altres la que m'heu ofert avui, a través d'aquestes aules, la comunicació directa entre persones, veí a veí, persona a persona, que pot arribar a trencar aquest discurs mentider, embuster, que ens portaria a una societat terrible. Perquè també, i ara sí que de veritat acabo, també estem davant d'una societat que no té la possibilitat de tornar enrere. Avui en dia, els mecanismes de protecció familiar que existien a principis del segle XX, on la unitat familiar era de 3 generacions, amb la incorporació de la dona al treball, amb l'estrès, amb l'augment de la productivitat, a les famílies no s'hi queda temps. No hi ha la possibilitat de que els avis puguin ser cuidats per les seves famílies precisament per al model econòmic que hem posat en marxa. I, per tant, no hi ha una volta enrere, no podem tornar ni tan sols a l'estatus a principis del segle XX. I trencar amb la contribució que efectivament fan els avis en aquesta societat, subministrant memòria històrica, cuidant dels nets quan es posen malalts, servint de recolzament a les famílies en situacions d'emergència, no podem ni imaginar-nos una societat que perdés tot això i convertís altra vegada amb els avis no en una ajuda, sinó en una càrrega. No volem aquest horitzó, ens sembla un horitzó aterrador i estem segurs que amb l'esforç de tots el podrem impedir. Perdoneu que m'hagi potser allargat massa, en tot cas quedo a la disposició de les preguntes que em vulgueu fer. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Franquesa. Ha sigut superaclaridora i molt interessant i esperem que ho vegi moltíssima gent i que es faci la màxima difusió d'aquesta xerrada. De veritat que m'ha sobtat tots els punts que has anat explicant i concretant perquè realment la societat tenim una confusió total d'aquest tema. O sigui que ens han tergiversat la història d'una manera molt bèstia, molt bèstia. Hem estat manipulats totalment. Bueno, estic esperant a veure si hi ha alguna... Una pregunta de la Montserrat Andreu Folk que ens diu quin paper tenen els sindicats al davant de tot això? Bé, els sindicats tenen un paper no massa galdós en aquesta situació. Cal dir que aquest sistema de governança que s'implanta des dels anys 90 és un sistema que busca corrompre la nostra societat. I això afecta a tots nivells. Afecta la vida política, la vida institucional i també afecta els sindicats. Què s'han trobat els sindicats? Primer de tot, els sindicats estan en un moment molt difícil perquè amb la precarització del treball han perdut gran part de la seva base social, han perdut afiliació i tenen moltes dificultats per poder sobreviure. No és el mateix fer sindicalisme en grans empreses amb milers de treballadors que fer sindicalisme en una societat de gent autònoma, precaritzada, de molta gent que sap que si senzillament s'enfilia a un sindicat, el dia següent no el tornaran a contractar. Per tant, els sindicats estan en un moment difícil, tenen dificultats perquè tenen pocs afiliats, tenen pocs ingressos i llavors ve, diguem, aquests mafiosos i els ofereixen com el padrino un acuerdo que no puedes decir que no. I què els diuen? Si firmeu aquests convenis, tindreu una petita comissió dels ingressos que generen les pensions privades. I vull deixar clar que és una misèrrima comissió. No estem parlant, és a dir, hi ha algú que planteja que els sindicats es fan milionaris amb això. Absolutament fals. Això és el que ha passat en aquestes pensions particulars que hi ha a Catalunya i al País Basc, en les quals, torno a dir, no és el que ara demanen. Era que alguns augments salarials, en lloc d'anar a la butxaca de la gent, anaven a un sistema privat de pensions. En particular, jo mateix, a la funció pública, els professors d'universitat, en un conveni es van obligar en aquesta qüestió.
la meva experiència i la dels treballadors de la universitat és desastrosa, perquè resulta que era una quantitat i dius, home, doncs de tots aquests anys d'aquesta quantitat ara tindria 3.000 euros a la caixa, perquè, diguem, del que hem anat posant més a més, i et trobes que n'hi ha 1.200. I dius, òdia, si jo m'han desviat 3.000 euros i se suposava que tenia que tenir un rendiment econòmic, i no només no em trobo que no hi ha els 3.000 euros, sinó que hi ha 1.200, què ha passat aquí? La Caixa, o Geró en el País Basc, què és el que et diu? No, és que, miri, la cosa econòmica està molt difícil, el rendiment ha sigut molt baix, i, per tant, aquests diners, aquests 3.000 euros, no han augmentat. Ara bé, nosaltres sí que li hem cobrat cada mes una comissió per gestionar-los. I, per tant, ens hem menjat més de la meitat dels seus diners en comissions de la Caixa. Escolti, per fer aquest negoci me'ls podien haver donat i me'ls guardo jo a la butxaca, perquè per custodiar aquests diners ja em diran la feina que els hi suposa, és una anotació comptable automatitzada. Bé, aquesta és la situació. I en aquesta situació van implicar els sindicats, torno a dir, no els hi donen els 1.800 euros que em falten, no, els hi donen una petita part, però aquesta part, tot i que ser petita, serveix per alliberar algunes persones, per pagar algun local, i per tant, els sindicats han entrat terriblement en aquest joc. Ara el que proposa Escrivà és terrible. És terrible perquè si entren en aquest joc, la situació serà pitjor. Serà una situació que empresa o sector econòmic, segons el conveni, la situació de cada treballador serà diferent. És a dir, ens podem trobar treballadors del metall que el seu 50% estigui al Banc de Santander, treballadors d'impremtes que sigui un 10%, és a dir, divideixen els treballadors i això debilita la seva capacitat negociadora. I, a més, els col·loca en una situació molt difícil, perquè el dia de demà, quan aquestes pensions es volatilitzin, i jo estic com a economista convençut que aquests diners desapareixeran, què dirà el Banc de Santander i la Caixa? Escolteu, treballadors, teniu tot el dret a protestar perquè els responsables d'això són els sindicats que tenien una comissió supervisora d'aquests fons. I aquesta comissió supervisora és un tinglado, és mentida. En aquest moment, ho conec directament perquè hi ha un sindicat que no va recolzar a Catalunya aquesta proposta, però com és majoritari en l'educació de secundària, té dret a estar en aquestes comissions. I la persona que està en aquestes comissions em deia, bueno, ens reuneixen una vegada al mes i ens donen un llistat enorme d'accions que han comprat i que han vengut. I jo no sé ni què és, ni què són, ni com puc controlar tot això. Quina capacitat de control tinc? Cap. Jo mateix com a economista tindria enormes dificultats, perquè qui té informació sobre com va la borsa? Els mateixos bancs, els que tenen corredors, gent, informació directa. I, per tant, torno a dir, ells que agafen les escombraries cap als fons de pensió, jo rentable m'ho quedo jo, perquè vull guanyar diners. És obvi, és clar. En aquesta situació, en el mes de novembre, el senyor Escrivà es va dirigir als sindicats per dir que entressin en una negociació col·lectiva en el que els oferia aquest caramel. Cal dir que la mobilització dels pensionistes almenys ha aconseguit que de moment els sindicats s'ho pensin i no hagin entrat en aquest joc. Jo crec que seria un error enorme, però també vull dir que no confonguem aquell que està entre l'espasa i la paret perquè no té recursos, perquè està pressionat, etc., amb el responsable d'això. No és la mateixa responsabilitat la del Banc de Santander que la dels sindicats que es poden, diguem, veure induïts en això. Però per suposat, i si aquí hi ha afiliats sindicals, afiliats a sindicats, teniu que exigir que el vostre sindicat no entri de cap manera en aquest joc, perquè és una manera de contribuir a destruir el poc teixit sindical que encara ens queda. És pa per avui, però misèria pel demà. Nosaltres, justament, el dia 17
hi ha una jornada en la qual de mobilització, una més de les que portem, en què ens dirigirem als sindicats i ens dirigirem per explicar-los, per raonar amb ells, per intentar fer pedagogia amb aquesta qüestió i que no caiguin en aquesta trampa perquè se'ls convertiria en contra. El que sí és trist, i cal reconèixer, és que si bé els sindicats a l'estat espanyol, UGT i comissions, van ser determinants en els anys 80 per aconseguir que les pensions es revaloritzessin, perquè s'introduïssin una sèrie de millores, després, a partir de les reformes del 2011, s'han mantingut enormement passius, com si això no anés amb ells. I en realitat, home, ja entenem que hi ha altres problemes en aquest moment, la precarietat, els baixos sous, etc. Però el tema de les pensions és també un tema molt prioritari en què tindrien que informar els seus afiliats, tindrien que mobilitzar, tindrien que fer coses, perquè és un dret laboral essencial com a persona. Les pensions, al final, és una part del salari, és un salari diferit. Una part del nostre salari ho cobrem a final de mes quan ens ingressen en el banc, el que cobrem. Però hi ha una altra part que custodia l'Estat, que és el salari indirecte, en forma de dret a sanitat, dret a pensions, que és molt important. I jo crec que és una que la gent no se'n dona compte, però en realitat, per la major part de la ciutadania d'aquest país, l'estalvi més important que té no és el pis que té en propietat, aquells que tenen pis, és la pensió. Quin capital necessitarien per poder cobrar el que cobren cada pensionista al mes? Quins interessos? O sigui, perquè amb els interessos que ara paguen els bancs, quants diners haurien de tindre el banc per poder cobrar 1.200, 1.500 euros al mes, 900 euros al mes? En realitat, torno a dir, a l'estalvi acumulat que tenim les persones, més important per moltíssima gent d'aquest país és la pensió. I, malauradament, a vegades aquest dret no el custodiem, no el defensem amb tota l'energia que caldria. Però, bueno, estan canviant els temps, aquest tema s'està movent, torno a dir, no només al nostre país, sinó arreu d'Europa, perquè, diguem, jo crec que a l'abús del neoliberalisme sobre els drets socials està passant ja de tota mida i la societat es comença a cansar i comença a posar-hi límits. Moltes gràcies. No sé si hi ha alguna pregunta més i si t'he contestat. Sí, una altra pregunta i ja potser acabem perquè no ens podem allargar tant. Estan preguntant també la Carme Poveda que com quedaran les pensions de viudetat. Efectivament, les pensions de viudetat és un dels elements extrems de violència institucional sobre els pensionistes. Nosaltres el que reivindiquem, en primer lloc, hem fet front amb èxit a un intent de convertir les pensions de viudetat, convertir-les en pensions no contributives, de segon grau. Havia hagut aquest intent. Hem pressionat fortament per explicar que les pensions de viudetat en un país en què la gent ha practicat una divisió del treball per la qual els homes sortien a treballar al carrer i les dones, una part important de la seva vida, la destinaven a cuidar, a alimentar els fills, a l'home i al cuidador de la casa quan no havien rentaplats, no havien rentadores, no havien... La pensió de l'home, en realitat, és la pensió de la família. Perquè només amb el treball de tota la família, el treball d'ell quan ha anat a treballar, però també el treball de la dona que estava a casa que l'alimentava cada dia. L'empresa no hagués pogut tenir aquell treballador si aquella persona no li haguessin rentat la roba i no li haguessin donat de menjar cada dia. Per tant, la pensió de viudetat és un dret derivat del treball. No és una caritat de l'Estat. És un dret conquerit en les cotitzacions que va produir la persona que treballava, que en la major part dels casos, a la societat actual, són homes. Segurament, dintre de 40 anys, aquest problema tindrà una dimensió diferent. Però ara ens trobem amb molta gent
molta gent que es troba en aquesta situació. Les pensions de viudetat, a més, tenen un altre problema, també. Per qüestions culturals, la major part de parelles, l'home té una edat superior a la de la dona. I això vol dir que estadísticament, encara que pot donar-se al contrari, la major part de persones viudes són dones. I la viudetat és una situació difícil. Ho és en primer lloc des del punt de vista afectiu. Quan tu has estat compartint una persona tota la vida i et trobes que al final de tota la vida, de la vida, quan ja ets més dèbil, quan tens més dificultats, et quedes sol o sola, tens un problema afegit seriós. Perquè aquell recolzament, aquella ajuda que tenies, desapareix. Però, clar, si en aquesta situació de viudetat se li afegeix un càstig econòmic enorme, com el que es produeix en aquest moment, el que tenim és que aquesta persona no pot fer front ni als lloguers, ni a pagar les factures, ni a pagar els medicaments. En realitat, què estem fent? Estem condemnant a les persones a viure els últims anys o els últims mesos, perquè estadísticament, diguem, la diferència, doncs això, poden ser de 12 a 48 mesos, no? Les estadístiques ens poden dir. Però que aquestes persones tinguin que passar al final de la seva vida amb patiment i misèria és absolutament inacceptable. I, per tant, el que en aquests moments nosaltres proposem i defensem és que no hi hagi cap pensió contributiva, i per tant, les de viudetat contributives, per sota el salari mínim en aquest país. No podem acceptar aquestes pensions de 400, de 350 euros. Aquestes situacions no són acceptables en un país desenvolupat que té recursos suficients. El que passa és que aquests recursos es prioritzen cap a altres bandes. Però hi ha recursos suficients i la Seguretat Social, a més, si recuperem les cotitzacions que teníem sobre les empreses, si dignifiquem el treball, si forcem a que les empreses tinguin que donar d'alta a tota la gent que està treballant de manera fraudulenta en aquest moment, la Seguretat Social ho pot pagar. I la prova que ho pot pagar, i aquí m'he oblidat d'una cosa, perquè clar, tenim poc temps, fixeu-vos ho descarada que és la situació, que dient que la Seguretat Social no pot pagar, cada vegada que hi ha una despesa social, la paguem amb les pensions. La última, a l'ingrés mínim vital. Davant de l'epidèmia de la Covid, el govern ha posat en marxa un mecanisme per protegir els més dèbils, a l'ingrés mínim vital. Correcte. S'ha de protegir a la gent aturada, la gent... Però d'on ha pagat la factura? L'ha pagat de la guardiola de la Seguretat Social. Què té a veure l'ingrés mínim vital amb les pensions? No té res a veure. És just que el govern prengui aquesta mesura, però si per aquesta mesura, que suposada, evidentment, electoralment, té recolzament social, n'ha de prendre una altra, que és determinar d'on sortiran aquests ingressos per pagar això. I això s'ha de pagar, al meu entendre, dels que més tenen, de les grans empreses, en particular aquelles que s'han beneficiat en primer lloc de l'epidèmia. I resulta que no. Posem en marxa l'ingrés mínim vital, però no posem una nova fiscalitat. I qui paga? Els pensionistes. Com aquests no es queixen, tirem de la mà d'aquest calaix. No és acceptable. Hi ha recursos, la Seguretat Social és molt més sòlida del que ens diuen aquests suposats experts del Pacte de Toledo, però, evidentment, les coses s'han de gestionar correctament. I si s'emprèn una mesura de necessitat social, com és aquest ingrés, doncs que es posin impostos sobre aquells que tenen. Sobre aquells que, tenim alguns casos, multimilionaris coneguts en l'estat espanyol, que han doblat les seves rentes el 2019. Com podem permetre això sense introduir mecanismes de fiscalitat mentre hi ha una altra part de la societat que s'està caient de la taula? És necessari, però bueno, això entraria fora del tema de pensions. Dintre del tema de pensions, el que hi ha és que no haurien d'haver-hi gastos en el recurs de la Seguretat Social que no siguin de les pensions, perquè estan dissenyats precisament per fer front a aquesta qüestió. I això el que ve a demostrar és que en contra d'aquells que deien que no hauria recursos, sí que hi ha.
I aquests recursos a què han de servir? Doncs, entre altres coses, per protegir les viudes. Per entrar en aquesta qüestió de les quals, evidentment, eviten parlar tant com és possible. Però, bueno, aquí està el moviment social per recordar-ho cada dilluns, que no permetrem que la gent es trobi en aquesta situació de precarietat i duresa de la viudetat que afecta, per raons que ja he comentat, sobretot a les dones en aquest país. El 80% de viudos són dones. Molt bé. Gràcies. El micro. Tens el micro tancat, El micro, Eulàlia. No. Eulàlia, tens el micro tancat, no estem sentint res. Ai, perdó, que tenia el micro tancat. Dic que moltes gràcies per aquestes dues respostes tan aclaridores i que els nostres socis feliciten la conferència i que ha estat molt interessant i que cal tenir present tot el que s'ha dit i lluitar-ho. I bé, doncs tothom ha estat molt content i molt satisfet d'aquesta xerrada. Moltes gràcies, Ramon. Moltes gràcies a vosaltres. Perdoneu, perquè aquest és un tema a vegades una mica àrid, però moltes gràcies per la vostra atenció. Abans d'acabar, Ramon, et donarem pas a la Carme. Ui, aquí, així... Ens sentiu? Perfecte. Sí. Perfectament. Tens el micro apagat. Ara sí. Em faig un embolic amb tot això. Bé, bona tarda a totes i a tots. I aleshores, doncs, bueno, com bé sabeu, estem preparant el trimestre que ve, ja el tenim preparat. Serà un trimestre molt interessant, hi haurà música, hi haurà art, vull dir, i també història. O sigui que us animo a que ens continueu seguint. I tenim el dia 7 d'abril, comencem les xerrades amb el Joan Rosas Reverter, que és llicenciat en Geografia i Història per la UB i va ser el director del Museu de Badalona. Vull dir que bé, comencem el dia 7 i bueno, ja tenim el trimestre que acabarem el 16 de juny amb un viatge. Acabarem amb un viatge a nivell telemàtic, un viatge a nivell telemàtic per Papua, xoc entre dos noms. O sigui que, molt bé, en nom de tota la Junta, una abraçada i amb el desig que tingueu una bona Setmana Santa. I recordeu que ens trobarem el dia 7 d'abril. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Carme, i sobretot en Ramon. Sí, moltes gràcies. Ha estat molt interessant. I a més, molt interessant el de la viudetat perquè pensa, bueno, ja saps que en les aules d'extensió hi ha moltes dones i moltes són vídues i per tant era una cosa que jo creia que era molt interessant de saber perquè és veritat que tenim amigues i amics i companyes, sobretot d'aquí a Premià, doncs que cobren 450 euros i és una vergonya perquè, bueno, ja ho has dit, vull dir que no cal que m'allargui i no cal que expliqui. En fi, moltes gràcies, Ramon, pel teu coneixement, que sàpigues que ens han estat seguint el 50% dels socis. Vull dir que de forma sostinguda durant tota la conferència. I segur que després molta gent que avui no ha tingut ocasió de seguir-nos, que ens ho han dit, es connectaran. Es tornaran a connectar i en farem difusió perquè crec que val la pena i donar-vos les gràcies per la lluita que feu vosaltres, que és la nostra també. Moltes gràcies. Sí, això és fantàstic, el de la marea pensionista és fantàstica, i tant, a continuar i us animem, sí, i si podem també participem, la veritat. Molt bé. Molt bé. Vinga, una forta abraçada i ens veiem. Molt bé, moltes gràcies. Adéu-siau, igualment. Adéu. Moltes gràcies.